Sergio Enríquez. Circuit molt bonic. L'únic dur que ha sigut el primer al quilòmetre 10, que és una mica solitari, però després quan ja entres a Sant Cugat, la gent ha sortit de casa seva a animar. He vist un nen d'un any o dos animant i això la veritat és que alegra molt. Anava una miqueta a veure a provar, perquè fa temps que no feia una mitja, crec que fa un any, perquè l'última va ser la de l'any passat aquí a Sant Cugat. I res, però he començat, m'he trobat bé i mica en mica, i després també companys que m'han anat acompanyant i això, i animant, i bé, bé. Lliurament de premis. Assenyalem que l'empresa Actua fa també el lliurament d'una samarreta tècnica.